El diumenge ha començat amb la cursa popular de Festa Major, aquest any pel bosc de Valldoreix. El guanyador assegura que se'n va assabentar per internet d'aquesta cursa i que li va molt bé per entrenar de cara al començament de temporada. Sí, me parece muy bien la iniciativa y que sí, está muy bien que está gratis y que todo está hecho muy bien. Muy, muy contento con la cursa. Buena cursa para empezar la temporada, y cursa corta. Y... A la plaça de l'estació hi ha hagut la fira d'artesans. Arracades, collarets, en definitiva, moltíssima joieria i també molta artesania de fusta. I la Fira d'Artesans ha donat pas a la Jornada Castellera, que aquest any ha començat d'una manera molt especial, amb la inauguració d'una placa commemorativa de la primera clàssica de vuit que els castellers de Sant Cugat van descarregar per primera vegada l'any passat a les festes majors de Valldoreix. En aquesta edició hi han estat presents els moixicanguers d'Igualada, els castellers d'Esplugues i els de Sant Cugat, que han repetit la mateixa actuació històrica de l'any passat. I a la plaça del Casal, espectacle familiar Farsa de Farsans, de la companyia Els Farsans. Un espectacle d'animació, amb música, amb ball i amb molta participació del públic. I a l'hora de dinar, concurs de paella a l'escola Jaume Ferran i Clua. Diversos grups han portat tots els ingredients necessaris per poder participar en aquest concurs, que és ja una de les activitats tradicionals d'aquesta festa major. A les 6 de la tarda hi ha hagut ball de gegants. Han fet un recorregut des de la plaça de l'estació fins a la plaça del Casal i han participat els geganters de Sant Cugat, els de Valldoreix i també els gegants i capgrossos del Ferran i Clua. Altres activitats que també s'han fet a la plaça del Casal, un dels epicentres d'aquesta festa major, han estat el concurs de bombolles i un taller de manualitats. Fer capgrossos de brossa, és a dir, capgrossos amb material reciclat. Per acabar, hi ha hagut una desfilada on s'han pogut mostrar els resultats. I a la Nau de Cultura hi ha hagut concert de joves talents, dos joves pianistes. El primer, Adrià Manyac, que va començar els seus estudis musicals a Valldoreix i que actualment estudia a l'escola El Musical de Bellaterra. Durant el mes d'abril d'aquest 2014 ha quedat finalista al curs d'Arjau de Barcelona. I el segon pianista, en aquest cas de 13 anys i ascendència alemanya, és Michael Andreas, un jove intèrpret que ha tocat amb grans orquestres i que ha pujat a escenaris d'Alemanya, de França, de Rússia, de Suïssa i també arreu dels països catalans, on ha estat reconegut amb nombrosos premis de talent juvenil i a qui ja titllen de petit Mozart. I durant tot el dia han continuat els esports, el vòlei, el futbol, el tennis i al vespre, al complex esportiu de Valldoreix, s'ha celebrat la final de pàdel. Els dos guanyadors es mostraven així de satisfets. Coneixem molt, hem jugat moltes vegades i de vegades hem guanyat nosaltres, de vegades han guanyat ells, però bueno, sempre ens ho hem passat bé, diguéssim, que està un partit igualat i maco. Hi ha hagut l'entrega de premis dels guanyadors d'aquest torneig. I dimarts, la missa major a la parròquia de Sant Cebrià, amb l'acompanyament de la coral L'Harmonia, posa el punt i final a aquesta festa major de 2014.